Crec que no podem perdre més temps. El silenci d'uns no pot ser el silenci de tots. Tenim 4.000 represaliats, entre imputats, exiliats, inhabilitats i empresonats. Activistes, polítics, ciutadans amb la por al cos, pendents de judici uns, en condemna ferma d'altres. No ens ho podem permetre, no ho podem oblidar. Sabem que hi són, sabem qui són. Són ciutadans que la repressió, la persecució, la por i els mitjans han invisibilitzat, però no són anònims, són persones amb noms i cognoms, que no podem deixar en el camí. Cal lluitar per l'amnistia per a tothom, fins que no quedi cap persona encausada a conseqüència del procés, tant aquí com a Europa. Sisplau, cal que els hi fem costat, que els hi donem suport. Hem de sortir al carrer i alçar la veu. Ningú no ho farà per nosaltres. S'ha d'intentar que les entitats i formacions independentistes convoquin concentracions i manifestacions. És hora de tornar al carrer per ells, per 5 anys de repressió continuada i per tot el que vindrà, que ens dona a conèixer cada dia l'actualitat i que si la llegim bé, cada cop és pitjor, més inhumana, cada vegada va més en contra de la ciutadania. Per això hi hem de ser tots. No hi ha de faltar ningú. Tots hi érem, recordem-ho, i tots hi som encara. No els podem fallar, no els podem deixar sols. La lluita no s'ha acabat. Fa anys que lluitem i n'hem d'estar orgullosos, malgrat que les coses no han sortit com esperàvem. Per això hem de ser al peu del canó. Ells, elles ens necessiten, el país ens necessita. Ells i elles som nosaltres també. Som tots aquells que van fer realitat un projecte. L'1 d'octubre va ser una victòria. No ho hem d'oblidar mai. Tinguem-ho present i perseguim el nostre somni que només l'independentisme unit podrà tirar endavant. Per la independència, el català, la nostra llengua, ara i sempre i a tot arreu. Per Catalunya.